Estem fucking nerviosos. Who's that? Need to get in the back of the van. Now? Yeah. Ok, vale. Me'n vaig darrere la furgona. Ah! Recorro. Just open up the side door there. Side door. Open up the side door. Quina merda dir-te al principi del vídeo que la meitat de coses que tenia preparades per a aquest viatge no eixiren com jo volia. No crec que vaig a dir-te res que no sàpies ni fer-te cap spoiler. I és que la vida sempre està trencant-nos les expectatives que nosaltres mateixos ens creem. Però al cap i a la fi tampoc està tan mal, no? Seria molt avorrit si tot eixira segons lo planejat. A lo millor no hagueres conegut aquesta persona o no hauries visitat aquell lloc que s'ha quedat gravat a la retina. Està bé tindre un pla, una ruta a seguir, però hem d'aprendre a acceptar i ser flexibles per disfrutar al màxim del camí. Bé, pues a mi la vida, per sort, me va respectar el motiu principal pel qual feia este viatge. Una sorpresa per a la gent, que l'any que vaig fer l'Erasmus m'obriren les portes de sa casa, m'ensenyaren de la seva cultura i m'acolliren com un més de la família. Per mi, s'ho mereixen tot. Vale, pues estem a punt d'arribar a Casa Paddy i, bueno, vaig així en Fern, la compinxe. Casa Paddy! Què passa? Suposa que ara arribem, va entrar, va tocar el timbre i dirà, vingau, i jo estaré darrere en la furgoneta, ahí darrere. Entonces dirà, vingau, que tinc algo que pesa un muntó, vingau, i el xuveu me agarrar-ho. Obriran i... sorpresa. Estem fucking nerviosos. I'm so excited. I bueno, a veure què tal. Estic nerviós, a tope. Però bueno, a veurem. Who's that? How is? Okay. Who's that? Who's that? Who's that? Who's that? Okay, you have to get in the back of the van. Now? Yeah. Vale, me'n vaig darrere la furgó. Ok. You're not going to be able to close that door. Get in the back door. Back door. Yeah, because the side door's hard to close when you're in there. Ok. Puta madre. I think it's something that they will never expect. Okay, here. Ah! Recorro. Hello. How long are you here? Jason says, how are we getting on? Good. How are you? How's the farm? It's good to see you. to see you, Grab Frank. Jason. Good to see Tess. you. I need a hand with something out of the van. All right, okay. Yeah. Jason, Tess. Turn into hand. I need a hand getting something out of the van. Will you open up the side door there? Hang on, wait for Jay. Just open up the side door there. Open up the side door. Is there anything in there? No? Go on, call the dog. Which one? Call the dog, go on. Where is it? There's a person in there. What's with the black head? Oh, it's on my brain. How are you? Good I'm as good, you. I'm good. What's the crack? What's the crack, man? I'm afraid of How are you keeping? I good and you. How's Good. your cutting? Did you, how's your cut? Did you dye this? Yeah. What a dipstick. What's the crack? Come on, come in. Deep time. Great to see you. What's the crack? Guess what? Fern got us a surprise. It's a woof woof called Teddy. You're joking me. Okay, Teddy, come on, Teddy. Hello, Debbie. I went for a walk.
Vale, ahir ja li vam fer la sorpresa a Pat i va estar molt guai, m'ha encantat. La veritat que se quedaren de pedra i bueno, ja després pues, se farà una cerveseta, una Guinness, com no, així en Irlanda, i se quedarem a sopar, se m'ho va fer tard, xerrant, estàvem super a gust i ens diuen que ens quedarem a dormir a sa casa, així que, bueno, este matí ja hem eixit, cara al poble d'on viu Fern, i ara se n'anem a la segona part del viatge, que és anar-se'n a Donegal, a un càmping, a explorar, si podem fer surf, farem surf, i ojalà, per favor. I res, es veu que l'amiga en la que anem també és creadora de contingut i ha d'anar a fer una promoció d'un càmping, així que cap de setmana de Baes i res, anem a disfrutar, a explorar Irlanda perquè és la tercera vegada que estic i sempre he estat en el mateix puesto i esta vegada que tinc ganes d'explorar més i que està molt bonic este puesto però tinc ganes de venir a Irlanda, la veritat. Així que esta és l'oportunitat, amb bona gent i res, anem a explorar. Fa res anava en sudadera i en pantaló llarg i les loques estes volen nadar ara sí, que diuen que està supercalenteta. Anem a veure. Mare meva, estan fatal. Buah, col·lega. M'ha quedat puto congelat. Estic congeladíssim, però la veritat que el lloc val molt la pena. Està molt guapo. La veritat que no m'imaginava que estiguera tan guapo. És que mira quina platja per nadar. És brutal. Si gira un poquito més el sol seria l'hòstia, sí. Però bueno, és lo que té Irlanda. Uf! A veure si me canvio un poquito ja i entrem en calor. Jo vull una dutxa calenteta, encara estic gelat. Està bé, ja veurem. Looks nice. Looks nice. Els següents dies d'esta part del viatge van ser una locura. De passar dels immensos prats verds a començar a veure muntanyes, valls impressionants, penya-segats, platges precioses i música tradicional en directe. Brutal. No tenia sentit tot el que estava vivint i descobrint. El que sí va ser brutal va ser l'aprenentatge que vaig tindre viatjant amb aquestes dos cabres loques. És que és el que són. Era com anar amb dos xiquetes xicotetes, que feien el que volien, no tenien cap pressa. No havien d'anar a buscar l'aventura del dia. El viatge en si era l'aventura, i per això es permetien estar 2 hores esmorzant i xerrant, encara que per davant tinguérem 3 hores de cotxe fins a la següent parada. He de confessar que a mi me posaven un poc nerviós. Jo sols volia arribar al següent lloc i fer això i veure l'altre. Per si fora poc, després d'esmorzar vaig i compren unes pistoletes d'aigua i es posen a jugar ahí, en la gasolinera. La mare que els ha prit. Però mira-les, que feliços, com dos xiquetes immerses en el seu joc i res més passar al voltant. No va quedar d'altra que acceptar aquell ritme o estil de viatjar. I ahir vaig començar a disfrutar molt més del viatge. Com un xiquet. De sovint pot ser que vegem un ritme massa accelerat. Volem veure tot, arribar a tot, d'ací cap allà, sense parar. Ja he comprès que això no és sinònim de disfrutar més, sinó el contrari. Baixar revolucions, estar present, disfrutar de conversacions davant de bons paisatges o inclús simplement fer l'idiota sense pensar que arribi tard a jo que sé quin lloc.
i te trobes això. Mental! I ara anem a nedar en la mar i a la sauna. Mar, sauna, mar, sauna, mar, sauna, mar, sauna, mar, sauna. A veurem, què tal? Me noto un poc constipat, però bueno, això serà bo, no? A veurem. Bon dia! Me noto un poc constipat, dia. Joder! He estat en angines, malestar, febre... De tot, de tot. No he pogut alçar del llit. Que si això seria bo, lo de la sauna. Sauna mar, sauna mar, sauna mar. Que content teu dia, Però bueno, a fer la mà. Eixa la vaina. Ostión de la vida. No voldria allargar molt més este vídeo, així que intentaré ser breu. Però m'agradaria contar-te per què sent aquesta connexió amb Irlanda i per què comença en aquesta plataforma. Qualsevol que em conegui un poc sap que per a mi passar temps en la natura és molt important. I això comporta comprendre-la, estimar-la i respectar-la. Al meu parèixer en Irlanda encara conserven aquesta relació propera entre la natura i la quotidianitat. Sols fa falta escoltar aquestes històries de fades i d'onyets en el bosc. Personalment a mi això em fascina, aquesta connexió que mantenen amb el dia a dia i la naturalesa. Per altra banda, s'haurà donat compte de que estic parlant valencià. Òbviament, és la meva llengua. Resulta que en Irlanda no sols existeix l'anglès com a llengua, sinó que també està el gaèlic, una llengua que va ser totalment oprimida quan els anglesos van invadir Irlanda, i tot el que arrasar un país comporta. Cultura, costums i llengua. Vaja, com el valencià. Pel que vaig estar preguntant, el gaèlic és una llengua minoritària i per molt que s'ensenya a les escoles, després quasi ningú el parla. Quina llàstima perdre una llengua, la teua identitat. Com ja sabeu, el valencià cada vegada es parla menys i les institucions poc fan per a que això no passe. És per això que he decidit començar a crear contingut del que a mi m'agradaria veure, però en valencià, perquè si no el parlem nosaltres, qui l'ha de parlar? Aleshores, si t'agrada aquest tipus de contingut, de naturalesa, cultures i viatges, i estimes la terra i la teua llengua, esta és ta casa. Molt pronte, cosetes noves.